Avui celebrem la festa del 9 d'octubre, la nostra festa com a poble valencià. La data commemora l'entrada a la ciutat de València de les tropes comandades pel rei Jaume I a l'any 1238, recuperant les terres per a la cristiandat, dotant-les d'institucions pròpies d'un regne amb plena autonomia. Jaume I era un rei popular. El poble valencià el recorda amb gratitud. Va ser un rei venerat i gràcies al seu regnat tenim institucions com la Generalitat i un Parlament com les Corts Valencianes. En tot el territori valencià és una celebració institucional de caràcter autonòmic. El seu origen directe ve de l'any 1976, en què la taula de forces polítiques i sindicals va proclamar aquesta data Dia Nacional del País Valencià. L'any següent, en 1977, el plenari de parlamentaris va adoptar el mateix acord. La festa del 9 d'octubre es va instaurar definitivament a l'any 1982, quan va ser aprovat per les Corts Generals, l'Estatut d'Autonomia Valenciana. Des d'eixe any, els valencians i valencianes tenim capacitat d'autogovern, gràcies a l'Estatut que ens ha permet recuperar els nostres drets com a poble, després d'haver sigut abolits en 1707 i silenciat durant molts anys després. Jaume I ens va portar la llengua i nosaltres a Guardamar tenim la sort de que els nostres carrers encara es parli. A més, la nostra condició de frontera lingüística ha fet que el valencià que parlem els guardamarencs siga especial i únic. Aquest any, 2022, sense dubte és un any especial. Per fi estem recuperant tot el que la pandèmia ens va llevar, tenint una altra vegada els nostres carrers, les professons, les desfilades de moros i cristians, o la representació de l'Encantà. En definitiva, la festa que tant ens caracteritza als guardamarencs. Com tots sabem, Guardamar és una terra acollidora. Infinitats de cultures han deixat la seva empremta. Romans, fenicis, ibers, àrabs, ens han llegat tot un patrimoni. Tenim que custodiar i vetllar, amb la clara intenció de conèixer millor tot lo viscut a aquestes terres. Tenim que formar i enriquir culturalment els nostres conciutadans. Tenim que vetllar pels nostres infants i majors. Tenim que treballar per la terra que ens acull, per tal de deixar-la amb els recursos suficients per a les generacions futures. I aquesta és una responsabilitat que hem de fer entre tots. Entre tots, tenim que fer del nostre territori una terra d'oportunitats per a tots els que avui vivim ací. Per concloure aquest manifest, terminarem amb la lectura del poema de Vicent Andrés Estellés. Assumiràs la veu d'un poble, i serà la veu del teu poble, i seràs per a sempre poble. I patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una pols severa. I tindràs fam, i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre es dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et paririn per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble, caminant entre una amarga polsevera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però silenci. Car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, airadament, sense pensar en ninguna posteritat com no siga la del teu poble. Pot ser et maten, o pot ser se'n riguen, pot ser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument,
has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament.